Eh, tiene la palabra, eh, a parte de la CUP, para la moción entrada por eh, urgencia. Perdón, per eh, perdón esa cuestión de orden. Eh, cuestión. Ya, ya le hemos comentado antes en la Junta de Portavoces. Eh, a instancia del informe del secretario, nosotros no votaremos esta moción. Eh, es tan democrático el no votar una moción ilegal como el no presentarse a una citación judicial. Cada elección tiene sus consecuencias. Debido al reglamento de este eh, consistorio, nos vemos obligados a abandonar el Pleno. Gracias. Muy bien. Ah, estiguin atents per si tornen, eh? per als punts. Molt bé, doncs vinga. Eh, té la paraula la senyora Givert. Gràcies, primerament, als grups que s'han posicionat a favor de l'urgència d'aquesta moció, per tal que la puguem debatre. Seré breu, perquè la moció no, mo no és molt complexa i, malauradament, és una temàtica que hem hagut d'anar de... hem... repetint últimament. Els poso un antecedent simplement perquè ho sàpiguen, doncs, el 9 de novembre del 2014, els catalans i catalanes van ser cridats pel Govern de la Generalitat a opinar sobre el futur polític d'una part del nostre país. Uh, un temps més enllà, en el desenvolupament de les seves funcions com a carregalecta, però doncs m'estic saltant espais, eh?, Joan Coma va expressar el seu suport a la, de, a la declaració del 9 de novembre. Les declaracions... Sí, sí, sí fetes en seu plenària com a lliure expressió del mandat polític que té encomanat estan emmarcades en la llibertat d'expressió i en la legítima defensa de l'autodeterminació dels pobles. Ara, eh, pretenen imputar-li un delicte de sedició que pretén la Fiscalia, eh, o sigui, el delicte de sedició que pretén imputar-hi la Fiscalia és una catalogació jurídica d'excepcionalitat democràtica i que en cap cas es pot aplicar a un representat escollit democràticament que defensa el seu ideari i pel qual el van votar les persones de la seva ciutat. Es tracta d'un delicte que la resta de països només, només s'aplica quan hi ha alçament en armes i que en el cas de l'estat espanyol pot comportar penes de fins a 10 anys de presó evidentment, doncs, l'urgència, com poden comprovar, per nosaltres està molt més que justificada. Aquests fets configuren un episodi extremadament greu en termes polítics i democràtics, ja ha massa habituals a l'estat espanyol. Un procés penal amb una clara connotació de censura que pretén criminalitzar la protesta i legítima manifestació política, que és pel que estem avui i cada dilluns, eh, cada tercer dilluns de cada mes, tots nosaltres aquí. La legítima manifestació política del de, nostre ideari, judicialitzant els responsables polítics que només expressen que de forma massiva, popular, no oblidem, massiva, popular i democràtica, fa anys que expressa la majoria social del poble català. L'últim i no menys important dels objectius entenem que és instal·lar la cultura de la por a la societat catalana per la corretja de transmissió de la intimidació i la repressió dels seus càrrecs electes. Per tot això proposem tres acords, cinc acords molt, senzils, molt senzills. Expressar el nostre suport al regidor Capgirem Vic Joan Coma, denunciar l'escassa qualitat democràtica d'un estat que fa ús partidista a les institucions judicials i emet judicis polítics contra representants electes per impulsar processos democràtics, reformar el compromís de l'Ajuntament amb el dret democràtic del poble de Catalunya i enviar una carta de protesta al Tribunal eh, Superior de Justícia de Catalunya i al Tribunal Suprem eh, demanant doncs, que s'arxivi la causa, evidentment, i la resta d'imputats, no només de Joan Coma enviar una còpia d'aquesta moció al president de la Generalitat, etc. etc. Per nosaltres, ja ho hem dit moltes vegades, la legalitat no és una qüestió de justícia, mai ho ha sigut, mai ho ha sigut en qualsevol episodi de la història, sinó que és una qüestió de poder i com que eh, hi ha uns senyors que ostenten eh, un determinat poder, que és el poder institucional, i que l'han vestit sobre les seves institucions i s'han fet un tratge, diguéssim, a mida, nosaltres el que posem sobre la taula és el poder popular, el que ha de dirimir aquest trencall en el que ens trobem. El poder popular que amana d'un mandat democràtic que ens van encomanar tots i cadascun dels votants de les nostres formacions polítiques que defensem el dret a, el dret a decidir. Uh, com diuen Joan Coma, som aquí per consciència pròpia, perquè des de que ús de raó que treballem per consciència i portem uh, molts mesos treballant amb consciència el que hem de fer. Esperem, doncs, aquest plenari uh, en ús de la seva consciència, efectivament, doni suport uh, i, i ampli l'espectre polític de suport a aquesta ignomínia que està significant la imputació del regidor Joan Coma. Moltes gràcies. La senyora Givert té la paraula. Sí, jo només volia fer un parell de, de referències. Ostres, no. Podria ser que en Joan Com estigués ara sent eh, detingut. La coherència no és una cosa fàcil, no és una qüestió de postura, és eh, l'extrem eh, compromís amb les idees que un expressa i la responsabilitat absoluta de qui representa i, i la ferma convicció que tenim un compromís amb totes les persones que, que ens han votat perquè deien precisament això. Jo li preguntaria al senyor Benejam, quan vostè diu teniu tot el dret de dir-ho, però si no, teniu tot el dret de, de luchar per a canviar aquestes lleis, però com ho fem si no ho podem dir? o com ho fem? Fem mimo, o sigui, sea, fem pancartes, però tampoc es pot fer. Ens estan imputant per dir que hi ha unes institucions que dia sí, dia també ens imputen, judicialitzen, ens persegueixen per les nostres idees. Estem perseguits per les nostres idees i som una majoria social d'aquest país. Vostè imagineu, o sigui, vostè imagineu si si una minoria com ara fa uns anys. Simplement, la desobediència no pot ser obligatòria, ha de ser una elecció de cadascú i en això jo estic molt d'acord amb el company regidor de Joan Coma. Per tant, eh, agraeixo doncs, el, el gest del, de l'equip de govern, així com la resta de grups que donen suport. Us agraeixo de debò perquè de debò penso que potser demà o demà passat pot ser que siguem qualsevol de, de nosaltres els que estiguem compromesos per la nostra posició de càrrec electe. Per haver decidit que no acceptàvem que el Tribunal Constitucional ens, obgués, ens, ens obligués a desobeir, perquè el, el Tribunal Constitucional és el que ens obliga a desobeir. Ens obliga a desobeir el mandat popular que tenim que és els únics a qui nosaltres ens devem. Per tant, no desobedients, no, obedients. Obedients amb el mandat popular i democràtic que tenim i fins a les últimes conseqüències, nosaltres també som Joan Coma. Moltes gràcies.